¿Quién era la vostra joguina preferida quan éreu petits? Joguina? Ostres, em fas pensar, eh? Bé, jo jugava molt amb nines, m'agradava jugar amb nines, no sé. Qualsevol nina ja m'agradava. Sí? Sí. Jo tenia pistola. Era heavy, sí. Tenia pistola. Mal en mans, sí, d'aquells, jips, de guerra i coses. Sí. Molt bé. Doncs mira, saps què? Teniu ganes de veure la Coloma i el Puma avui? Hem de dir que això que fan de tocar en directe tampoc és fàcil, perquè algun dels grups que venen no s'atreveixen a fer un directe, eh? Clar, el disseny és molt fàcil per fer un directe i ja no ho està. Sí, sí. Doncs us sembla bé si els escoltem o no? Sí, sí, sí. Sí? Va, voleu, quina cançó fareu? Doncs el Compte Pigues. El Compte Pigues, que és una mena de rumbeta o...? És una rumbeta, sí. Una rumbeta, eh? Una cançó de la nostra terra. Sí. Molt bé, doncs com vulgueu, eh? Que si es comptaven les pigues, una nova els sortiria. De Fraga fins a Mahó, de Salses a Guardamar, totes les xiquetes tenen por d'aquest monstre malvat. I no volen dormir a fosques, i es tapen a dins del llit. No fos que en una d'aquestes els surtis algun vampir. I quan se fan farinetes i es van espavilant, va i es troben amb un cafre que els encoloma cantant. Sóc en Compte Pigues, i si tinc prou dies, del cap a la figa, i si ara et gires, totes te les comptaré. Sóc en Compte Pigues, i tinc alegria, qui no Compte Pigues sempre fa cara de no haver cagat. Compte Pigues! Justa la mala fama que aquest monstre volen fer, que si et sortís una piga segur que t'ho has passat bé. I no com a d'altres tribus que els diuen on han d'anar i que la culpa de tot la tenim els catalans. Sóc en Compte Pigues, i si tinc prou dies, del cap a la figa, i si ara et gires, totes te les comptaré. Sóc en Compte Pigues, i tinc alegria, qui no Compte Pigues sempre fa cara de no haver cagat. Compte Pigues! Sóc en Compte Pigues, i si tinc prou dies, del cap a la figa, i si ara et gires, totes te les comptaré. Sóc en Compte Pigues, i tinc alegria, i no Compte Pigues sempre fa cara de no haver cagat. Compte Pigues! Semblat. Acollonits, eh? Per cert, com és aquesta frase que m'ha impactat bastant? Qui no Compte Pigues té cara de no haver cagat. Que està al punt que ho fa, però això de cagar, eh? Doncs sí, perquè... Mira, això ve de que... A vegades surt per la tele. Vull dir, no m'interessa massa la política, no? Però en aquest país t'hi fan interessats, a garrotades, no? A la força, no? I llavors, clar, surten aquells dient «Els catalanes, no sé què, tenen d'allà...» Tenen cara de no haver cagat. Convé una mica d'alegria. Sí, senyor. Els catalans ens convé. Ja està bé, també, la lluita. Gresca catalana. I les pigues, quines pigues es refereix? Les pigues a tot el cos.
Com en general. Molt bé, per cert, vosaltres vau conèixer, segons he llegit, en una taverna. Sí. Ara és quan dieu. No, no, va. Sí. Val. I a partir d'aquí us coneixeu una nit i feu un grup. No? La gent generalment es coneix, s'enamora, no? Vosaltres us coneixeu i feu un grup de música, vinga. Bé, tampoc va ser tan pim-pam, eh? També va haver el seu procés de conèixer-nos, de començar a tocar junts sense, bueno, sense tampoc pensar en un grup. Però més endavant, sí, després d'haver tocat unes quantes vegades vam veure que, mira, que sonava bé, la gent també els agradava, responien bé. I mira, entre una cosa i l'altra ens vam animar, vam dir, va, provem de fer... Home, i quan us vam presentar, què millor, no? Mira, la Coloma et presenta el Puma. Hòstia, els noms ja són per fer grup, els noms. Bueno, és que no ens van presentar ningú, eh? No. Ens vam presentar nosaltres mateixos. Sí. Ah, sí? Sí, sí. Bueno, hi havia la guitarra i ella va arribar amb el violí. Sí. I va ser una casualitat. Sí, sí. Anar tocant, doncs, encantat, que algú toqui instruments i que s'afegeixi, doncs bé, així va sortir. I llavors vosaltres, per el que veig, toqueu moltes mogudes de crítica social, no? Si s'organitza un festival protestant per X, vosaltres, allà, si us criden, no? Sí. Que no us importa gens mullar-vos amb... No, per una causa bona. Sempre que sigui una bona causa, el que considerem bona. Per nosaltres, esclar. Tu faries un concert amb diversos grups perquè no es venguessin més cols a Brussel·les, ja? Sí. L'organitzaries tu? Sí. I tu, Joan, per què faries un concert? Per protestar, a veure. Jo, per res. Per res? Per tu... anar al col·le. Per anar al col·le. Tu faries un concert perquè s'anomés al col·le, tu, no? Sí. Molt bé. I tu, Aina, per què faries un concert? Per el mateix, em sembla, per anar al col·le. Per què? I també... Espera un moment, a veure, per què? I també perquè s'anuli... bueno, perquè la mare no faci la... Com es diu? La teva mare la tens aquí, o sigui que et pot caure un blat, eh? També t'ho dic. Segons que... Per què, va? Perquè no faci més col i patata. Col i patata. Que jo l'anomeno col i patata menjar de rata. Com? Col i patata menjar de rata. Mare de Déu! Al jovent no li agrada el menjar de tota la vida, eh? No, mira, precisament la Coloma i el Puma parlen de les coses de la terra, no? De la... el disc es diu, que mai me'n recordo, aquest, això, molta grana i poc molta ho fan. Molta grana i poc ho fan. Que parla una mica, molta grana, no?, de menjar. Jo pensava que deia. Jo encara no entenc mal saber què vol dir aquesta frase, molta grana i poc ho fan. Bé, és una dita. Una dita, què vol dir això? A veure, explica'ls el nen. Això ve de que, bé, jo més aviat sóc lacònic, no? Bueno, sí. Ets què, dius? Lacònic, així parlo. Lacònic? Lacònic, no té res a veure amb les cols. Ah, lacònic, va. O curt de, no sé. Què vol dir acònic, per donar la cultura? Lacònic. Bueno, no sé si es diu així, Si no, per tirar-ho. Sóc jo. No, no sé, no sóc donat massa a xerrar ni tot això, no? Sóc de... Bueno, potser perquè em van criar així, també. No es parlava gaire. I quan es parlava era per dir les coses justes i per dir... Què s'ha de dir? Un got de vi, sí, que xerres i... Un got de vi ja... Et fas pesat i tot, però... I tot això que venia de lacònic? Bueno, pues que ve una mica així de com em van criar. Jo vivia a casa amb els avis també, amb els pares i tot, i el meu avi parlava molt així, bueno, amb frases fetes i amb dites. I... Que s'estan perdent, no creieu, les frases fetes? Sort d'alguns grups de música que les posen a les cançons perquè si no... Sí, bé. En teniu alguna? Es perd el que s'ha de perdre i no sé. Vosaltres l'havíeu sentit mai, aquesta frase? Molta grana i poc ufana? No. No? Quines frases sabeu dir fetes? Què vol dir fetes? Refranis. Refranis, sí. En castellà sí, però en català. Sí, qui en sap? A veure, en català, per això. Vosaltres en sabríeu dir alguns de tradicionals? Tu que fas cançons a la terra... Molta grana i poc ho fan. Tu, això sembla com sigui el poema... Llavors diu, clar, cada dita té la seva contrària. Ah, sí? Perquè sembla que puguis fer molta grana i poc ho fan, que hi hagi... Bueno, això de la grana també anava en doble sentit. Perquè sempre es poden trobar molt sentit. No, la contrària no és que dir poc al revés de les paraules del revés.